Hola, amics. Sabeu que les energies renovables són el nostre futur, però tenen els seus límits? Les energies renovables són com la màgia de la natura. Utilitzem el sol, el vent i l'aigua per fer electricitat, però no podem posar aquestes màquines màgiques a qualsevol lloc. Les plaques solars necessiten molt sol, els molins de vent necessiten zones amb molt de vent i les preses hidroelèctriques necessiten molta aigua. Cada tipus d'energia té les seves necessitats específiques. A Catalunya, l'energia hidroelèctrica genera fins al 12% de l'energia consumida. Fantàstic, no? Però quan no plou prou, què fem? Els embassaments també serveixen per beure i regar les plantes. Això ens obliga a gestionar molt bé l'aigua per no quedar-nos sense ella per a les altres coses importants. I què passa amb l'energia eòlica? Sí, només funciona bé a llocs on bufa molt el vent, com a les muntanyes o a la vora del mar. No podem posar molins de vent a qualsevol lloc i esperar que facin màgia si no hi ha prou vent. Així que, amics, hem de pensar molt bé on posem aquestes màquines màgiques per fer electricitat. Recorda, el poder està a les teves mans. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua. Subscriu-te al canal per a més contingut sobre la transició energètica.